La volta al món a peu, dia 256. Doncs no era tan mal lloc al final, Igualment m'he posat el despertador a les 5:30, he recollit ràpid, no m'ha vist ningú, però que tampoc m'ha vist ningú, perquè mireu, allà és on he acampat, a l'esquerra tinc aquesta fàbrica de, no sé, fàbrica d'algú, i a dalt hi havia uns blocs, i a l'altra banda del riu és on hi havia les cases, que jo pensava que estaven al costat. El terreny sí que tenia algú de privat, o sigui, hi havia aquesta plataforma que els agrada tant als tajics que dinen allà i algunes altres cosetes, però estava bastant sol. De fet, per la nit baixa algú amb una llanterna i ni en veu. És el color d'aquesta tenda verd fosc, està molt bé perquè no et vegin, Els ases em van donar una mica la tabarra, però bueno, en un moment els vaig dir ei, fora, i ja està, cap problema. A veure, no ha sigut la nit que he tingut millor son reparador, la veritat no, però bueno, he dormit més del que esperava. I ara estic al parc aquest tan maco, que és on ahir hi havia la festa. Molt bé, estava buscant un endoll, però no l'he trobat. Així que, bueno, seguiré fins que potser al següent poble hi hagi algun bar o restaurant o el que sigui. Avui seria un dia per reconciliar-me, després de la mala tarda, que perdre el barret, tot això que em va passar a l'hora d'acampar. Seria un dia per reconciliar-me en Tajikistan, però no, perquè avui toca creuar el túnel de la mort. Tota la vida està a aquesta banda de la carretera, tu. Cafès, supermercats, tot. Mireu, m'he comprat un barret. 3 euros m'ha costat. Bueno, té aquesta malla d'aquí. Clar, això deixa passar el sol. Jo, si fos calvo, doncs això no ho agafaria, no? Però no ho sé. També deixa de transpirar més, no? Què en penseu? Això, amb el sol aquí tot el dia, pot ser perjudicial? Pel cuero cabellut, en principi, tenint cabell no hauria de ser cap problema, no? M'apreta una mica. Clar, no hi ha talles, saps? Vull dir, 3 euros aquí és el que tenien. Jo tinc bastant cabolo, ¿vale? Jo necessitaria una talla gran. Potser es dona de sí? Home, m'agrada que sigui bastant això, no? L'altre sempre feia com així, es doblegava, tal. Aquest és com molt, no sé com dir-ho ara en català. Em surt en anglès. Bé, és igual. I és més ample, per tant jo crec que em protegirà més del sol. Però sí que m'apreta una mica. Bueno, doncs res, vaig a fer un cafè i a carregar la bateria també. Faltaria anar al supermercat només. Doncs ja està, tot fet. Supermercat, cafè, lavabo, com sempre infecte, i kebab. Sí, kebab a les 7 del matí. A la volta al món a peu, un no menja quan vol, sinó quan pot. Lo raro és que, quan me l'ha donat, m'ha dit, vols salsa? Quan ja estava el kebab tancat. I jo dic, sí, i em posa una salsa blanca per sobre del kebab. No ho he entès, això. Vinga, anem cap al túnel de la mort. Encara queda uns 30 llargs quilòmetres, encara queda. El barret queda una mica ridícul, he de dir, però bueno, em servirà com a mínim fins a arribar a Dushanbe, que per cert queden uns 100 quilòmetres, com heu vist, per tant arribem demà passat ja a Dushanbe, la capital de Tajikistan. Bueno, m'estan fent una foto aquí. Què és? Anem a preguntar si és Dushanbe o Dushanbe. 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 O Dushanbe. O Dushanbe, tak font. No queda clar. Molt bé, ok, bueno. Aquí tenim la foto. Bueno, crec que és l'últim supermercat del dia
o com a mínim abans d'entrar al túnel. En aquest país mai saps si és l'últim o què. English. I speak English, yes. Oh, English. English? English. Bueno, one second. Llavors tinc una mica de FOMO i m'he comprat aigua, un refresc, un gelat que se m'està derretint i algo de picar per ara. Només són les 10, però bueno, però no sé si tenen més oportunitats. He tallat una mica el barret perquè m'estava apretant bastant i ara bastant millor. Bé, des d'aquí, des d'aquest pont que acabo de passar, comença la pujada, 1.000 metres de desnivell positiu en 17 quilòmetres, per tant una pujada relaxada, fins a l'entrada del túnel de la mort. Que no me l'he inventat jo el nom, es diu així. La una, mitja pujada, al túnel queden 8 quilòmetres i 400 de desnivell positiu. Home, no és una pujada molt forta, però el fet que sigui així, no sé. I la calor, el sol, cansa. Cansa més. El paisatge és brutal, És molt hostil, el paisatge. Aquestes muntanyes superaltes, tot això són 3.000 i tot tipus desert d'Arizona, saps? Les típiques imatges que tenim de les pel·lícules. Clar, però és un paisatge que va canviant molt a poc perquè les rectes dels cotxes són llargues. Pues mentalment cansa, vaig escoltant podcast, la ràdio, versió estiu. Segueixo. Aquest país no deixa de sorprendre'm. Aquí, enmig del no-res, a 6 quilòmetres del túnel, hi havia un restaurant que no estava al mapa i diu, no, ja no tenim menjar de les safates, ens queda pollastre, chicken. I jo, vale, chicken. El que no m'esperava és que em portessin un pollastre sencer. I jo, whole chicken? Bueno, crec que estaré una bona estona per acabar-me'l, Avui potser camino menys del previst. En realitat em ve molt de gust. Les 4 de la tarda, darrere meu l'infame túnel de la mort. Evidentment no és el nom oficial, el nom oficial és túnel d'Anzop. I per què se li diu així? Doncs mira, és un túnel que uneix tota aquesta part que hem estat caminant ara de Tadjikistan amb la capital i la resta del país. Per tant, és un túnel superimportant. L'alternativa abans de la seva construcció era pujar per un port que està uns quants quilòmetres més enllà, que arriba fins a més de 3.000 metres i que, evidentment, dona molta curva, és molt perillós i a determinades èpoques de l'any és impossible de transitar. Per tant, Tadjikistan, no sé quan es va fundar aquest túnel, mira, ho posaré aquí, va afanyar-se a construir-lo i quan va acabar l'excavació i la pavimentació ja el van obrir. El van obrir abans de fer altres coses que s'han de fer en un túnel, no? Llavors què? Doncs no tenia bon drenatge i estava ple de tolls gegants d'aigua. No tenia ventilació i es juntaven gasos tòxics a dintre que flipes. De fet, ara estic mirant i no veig cap mena de ventilador, Potser encara no té ventilació. I tampoc tenia llum, o sigui, era totalment a les fosques. Ara veig alguna llumeta suelta. També es feien alguns trossos de túnel per dintre, hi havia molts accidents, hi havia morts, i per això li van dir el túnel de la mort. Des d'aleshores l'han millorat una mica pel que sembla, i ja no és tan dramàtic, evidentment, però igualment creuar aquest túnel a peu, poques persones a la història ho deuen haver fet. Poques. No tinc gens de ganes. Són 5 quilòmetres. Per sort és en lleugera baixada, per tant, en una hora ho hauríem de tenir llest. I, bueno, pel que veig hi ha una espècie de plataforma, com a la majoria de túnels, que està just al costat de la calçada
Per tant, podré caminar per allà sense haver de compartir el mateix espai amb cotxes. Hi ha moltíssims camions que passen per aquest túnel, perquè bueno, aquesta és la carretera principal del país i tots els camions ja van cap a la Xina o cap on sigui. Intentaré sobreviure. Me n'hagués anat bé una mascareta, però mira, avui la farmàcia estava tancada. Som-hi! Procedeixo a entrar al túnel. Estem a 2.870 metres sobre el nivell del mar. No sé si dintre del túnel farà fred, farà calor. Bueno, calor no crec. Evidentment, porto el frontal i vaig per la banda esquerra, encara que no ho tinc clar això, perquè potser espanto els conductors amb la llum del frontal. Buah, ja es veu l'aire superdens, Mireu, l'aire... És que ja estem a l'entrada, L'aire, no sé si es nota, però es veu superdens. Els camions, clar, és que fan un soroll... Ei, està mullat! Està mullat al terra, això és una gran notícia. Això vol dir que no aixecarà tanta pols. Bueno, a veure fins on dura aquesta mullamenta. Oh, ja estic tossint. Ja estic tossint. Vinga. Hòstia, això és brutal, Acabo de... Ja noto el gas, O sigui, l'olor a dièsel i tal, mare meva. L'espai aquest d'aquí és prou ample com per caminar ràpid, però he d'anar molt atent perquè és fàcil com ensopegar-se entre cometes i baixar i caure allà, perquè l'espai aquí és petit i toca una mica, no toca l'ombro, però si no estic concentrat pot tocar. Per tal, bueno, pago això, per tal cal estar concentrat. Veig que el frontal no és del tot necessari, la il·luminació és bastant decent, però bueno, igualment el mantinc. Bueno, reporto d'aquí una estona, una altra vegada. No fa ni un minut que he acabat l'altre vídeo. És bastant impracticable, aquesta part. Això és per quan vingui el camió, pujar-me i apartar-me i ja està, perquè caminar per aquí tota l'estona és bastant impossible. Són les 5:15, porto gairebé una hora aquí. Ara ha empitjorat bastant la cosa, ja estava malament, però és que, com veieu, des de fa uns 10-15 minuts ja no hi ha llum i és bastant pitjor, perquè amb el frontal doncs m'hi puc veure, però m'hi veig bastant menys i és bastant pitjor. Bueno, això és horrible, és mega perillós. Com veieu, ja no vaig per la plataforma aquesta lateral perquè és massa estret, i no només per això, sinó perquè aquí està sec, però hi ha molts trams que hi ha fangs, ¿vale? I amb els fangs et pots relliscar molt fàcilment. I una relliscada podria ser fatal. Llavors, bé, com venen cotxes com ara, cabem els dos i no passa res. Quan ve un camió, llavors és una altra història perquè, bueno, per si acas... Ui, ara aquí s'eixampla la cosa. Quan ve un camió, doncs llavors poso una cama aquí, o a vegades em puixo sencer i el deixo passar més tranquil·lament. A més, a vegades hi ha avançaments, el túnel és una locura. O sigui, hi ha avançaments i clar, quan l'avançament és darrere meu, doncs clar, és molt perillós, perquè clar, no veig la persona que m'està avançant. Bueno, no sé quan trigaré en sortir, perquè com m'he d'anar apartant, m'he d'anar parant, doncs no sé, potser serà més d'una hora. Veig que ara... Ui, veig la llum al final del túnel? La veig? Sí! Ha sigut unes coses... Bueno, en fi, després l'explico, però... Potser només la llum dels cotxes, Potser no és que estigui acabant el túnel, Però veig que fa com una curva i el túnel és bastant recte, vull dir que potser sí que està acabant. Hi ha alguns trams que he anat corrent també
perquè, bueno, així s'acaba més ràpid, però he desistit de córrer perquè era massa cansat. Sí, bueno, els reports no mentien, vull dir, el fet de que no hi hagi il·luminació, no hi ha cap mena de ventilació, vull dir, és horrible, però bueno, jo pensava que el pitjor serien els fums, i el pitjor no són els fums, el pitjor és la perillositat de caminar, però d'anar en cotxe també, Sí, sembla que s'acaba. Ai, que no ho he dit, aquesta espècie de cuneta aquí, que ara corre aigua, a un tram, la majoria del tram era fang. I clar, no ho he vist. No ho he vist i he fotut el peu i m'ha quedat el peu així. I ara el tinc així encara. Sí, ja tenim la sortida. De veritat, ha sigut l'estona més angoixant de tota la volta al món al peu. No m'esperava que fos tan horrible. Mare de Déu, senyor. Ho he aconseguit. Ho he aconseguit. He creuat el túnel de la mort. Locura, tio. Locura. Ai, que em mato. La gent està flipant aquí darrere. Let's go! Suposo que he de tenir parts de la cara bastant negres, no ho sé, però els braços, mireu com els tinc. Mare de Déu, senyor. Horrible. Horrible. Ostres, tu. Ostres, però sort que ho sabia, Jo sabia que hi havia aquest túnel aquí, perquè havia vist d'altres aventurers, bueno, d'un aventurer, Alexander Campbell, que l'havia creuat. No havia fet tant drama, ell. Ostres. Us he de dir que hi ha moments que m'he espantat, fins i tot tenint en compte que tinc Seguros Escrivà. Seguros Escrivà és la meva assegurança que em protegeix absolutament de tot, a tot el món. A Tajikistan i a la Xina popular. Tot arreu. Per qualsevol cosa que em passi. Fins i tot que m'atropellin al túnel de la mort. Però encara així estava espantat, home, és que, mare meva. Senyor Escrivà, a la seva web ho posa. Assegurances per viatges d'aventura. Què hi ha més aventurer que creuar el túnel de la mort? No, clar, però no cal arriscar tant. Bueno, no cal. Sí, no, és veritat, no cal. Segurs Escrivà, per viatges en camper també us serveix. Vull dir, si heu de creuar aquest túnel en camper, tampoc les tindria totes amb mi, saps? Per viatges en bicicleta, als Himalaies, al Camí de Sant Jaume, a les R11, el que sigui. Amb aquest codi d'aquí teniu aquest tant per cent de descompte. No me'n recordo mai. Però bueno, teniu aquí en pantalla per contractar qualsevol assegurança amb Segurs Escrivà. El podeu contactar a la seva web o també per Instagram. Tenen Instagram, Assegura tu aventura, doncs allà els teniu. Gràcies, Segurs Escrivà, per tenir-me relativament tranquil, encara que em busqui problemes. Bueno, i ara què? Doncs més túnels. Més túnels, però com podeu veure, aquests túnels es poden vorejar per allà, per fora, no cal entrar dintre. I bé, hem de baixar per tota la carretera, ara és baixada, i veieu allà, que arriba fins al final i després hi ha un petit camí que remunta al riu, doncs per allà hi ha una suposada àrea més o menys plana d'acampada, de fet ja l'estic veient des d'aquí, on en teoria acamparem per allà. Teoria, però sí. Aquesta és la propera parada. Deixo ja la carretera, aquí estan els camions, i agafo aquesta pista que hem vist des de dalt. Allà dalt estava. Bueno, veig bastanta activitat, veig un cotxe allà, veig aquí unes cabanes amb unes tendes de campanya grans, gent jugant. He vist abans un ciclista bastant més allà, i aquí uns moters que, estan Duixanbe tan a prop. Duixanbe està a menys d'una hora, jo crec, en moto. Doncs dubto que es quedin aquí a acampar.
Normalment els motels tampoc són molt d'acampar. Bueno, tinc opcions. També m'agradaria estar a prop del riu per passar-me una aigua, que aquesta aigua estarà freda perquè ve directament des de les glaceres d'aquestes muntanyes d'aquí. Doncs els motoristes resulta que sí que acampen aquí, són una bona colla i són força simpàtics i de Lituània. Sí. Després m'han dit si vull anar amb ells, porten cadires, jo no. Però sí, ara després anirem ells a menjar jo pa amb formatge immund. Ells tindran, suposo que un tiberi més interessant. Doncs els motoristes resultava que sí que han acampat i ha resultat ser molt simpàtics i de Lituània, no? Yeah. Lituània. Sí. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Hola, amigos. Buenas noches. Aquest senyor, he's Instagrammer also. Can you say us your Instagram page? Yeah, we are on the Instagram. It's Adventuriste, motorcycle expeditions and adventures. So you can check them. And they explained me a little their trip, but can you repeat it again for the audience? Yeah, so we're traveling around basically 3 countries. So it's Kyrgyzstan, Uzbekistan and Tajikistan. So we'll be here for almost 3 weeks. And we'll do around 3,500 kilometers during that trip. So we're riding BMW bikes and we're mixing the camping with the hotels. And we met the amazing guy who's traveling around the world by foot, you know. I still can't get it, how it's possible, but yeah. You told me that many things happened already to you, to the group. Yeah, Can you explain one of them? we passed already 2 borders. Somebody already lost a passport for such short time, but now he came back. Yeah. So today was amazing road, quite difficult one and interesting. With the long tunnels and the dark ones. Yeah. We drive already without with the lights and yeah, the air pollution was, I don't know, was 300 yeah. We like 5 minutes or 10 minutes. Yeah. Yeah, But we drive with the bikes and we thought, oh, we are heroes. I mean, we made it. And now you came and you told I already walked in that tunnel. So you're doing the Pamir, right? yeah, we'll do the Pamir Highway. Okay, what's the highlight of your trip? Like the thing that you're looking forward the most, the place you want to visit the most? It's not one place, but basically just the road and the mountains. So our highest point will be around 4,650 meters, I guess so. So we're just wondering how we will feel at that height, and and what views we can expect there. So Okay, you just have to camp as high as possible the day before, and you'll be a little bit acclimatized, I think. And that's we definitely have to do that thing. Okay, well, good luck with your trip, and let's keep eating. Bueno, tu, avui 46 quilòmetres, estic baldat, 1.000 i pico, 1.300 de desnivell positiu. He parlat amb 5 persones, comptant 2 motoristes i 3 d'un banc que m'he sentat allà, els que m'han fet les fotos. M'he pres 2 refrescs només i m'he gastat 19 euros. El pollastre i el barret han fet pujar la mitja avui. Bueno, el túnel de la mort ha sigut una experiència horrible. Una de les coses, de les pitjors coses que he fet mai i de les més perilloses que he fet mai. No us ho recomano, evidentment. Home, ara em sento satisfet de dir ei, he creuat a peu el túnel de la mort. Però és una cosa absurda, realment. És una cosa... És molt absurd. Ells s'han quedat flipant quan els he explicat que he creuat el túnel de la mort a peu. En fi, demà baixada fins a Duixanbe. Clar, són molts quilòmetres, fins al centre són tipus 60 o 60 i pico, és massa. Sí que és veritat que és tot baixada, però jo què sé, no sé, potser em quedo a les afores, m'he rentat aquí els peus ara,
I a les cames, sobretot, que era el que tenia més guarro, les cames, tot ple de fang. Però necessito una dutxa, sobretot del cap. El noto que està ple de carbó, sutge, de tot. Bueno, ja ho veurem demà. Bona nit.